一本の道。町へ続く道を行けば、やがて一軒の空き家へとたどり着くものだ。誰もいない家に入る。誰かに会うためではなく、思い出を呼び覚ますために。植物はまだ水を得ていて、使われているものもある。匂いも同じ。ざわめきも変わっていない。さまよいながら、ただつぶやく。ここに座って、そんな話、あの眼差し。すべての空間は磨かれ、成長している。いつも食堂に面した窓のそばに車を止めた。彼女は光を背にし、新聞を読みながら窓辺に座っていた。振り返り、誰かが来るのが見えると、立ち上がってドアを開けた。抱きしめてもそこには何もない。でも感覚はまだ残っている。誰もいない家には苛立ちばかり。何もない。そのことが甘く自虐感を満たす。この奇妙な感覚によって、物はその名を与えられる。時間は痕跡を宝石に変えてしまう。歪み、ひび割れ、色づき、磨かれ、成長し、幾千もの微妙な特徴が個性を形作る。同じ道をまた戻っていった。彼女が何もない空間で待っていること。彼女がさほど悲しまずにさよならを言うことを知りながら。なぜなら家に入ればまだこだまする私たちの声を聞き、使いっぱなしの皿や少し乱れたソファを見なければならないことを知っているから。ため息混じりで元の位置に戻していく。私たちの匂いと入り混じった彼女の匂い。皆ここに住んでいる。
5 com a Això ho hauré de treure perquè així... És l'últim, això, Van regalar això i vam anar a comprar a Andorra. I aquesta Andorra ens va costar com l'anterior aquesta, aquí. I la targeta de quan és? N'hi ha una de petita també, que és de 12. Una és de 32 i l'altra de 128. La 128 no s'acaba mai. La 128 és la que vam comprar. També, eh? Sí, ui, la mà... Et pots tirar fotos una darrere l'altra i penses... Un dia te l'has de buidar, Sí, clar. un dia te les has d'esborrar. Per tant, i és que el sembla esborrat no sé quantes vegades ja. Les descarregues a l'ordinador i ja està. Ja està. Després, clar, ja ho vas veient, però l'avantatge és que es poden borrar. Però sí, és que sí que... Si és que te queda poc espai. Pere, has filmat quan en Joan es fica de defensa? Anàvem tirant, ara deia que n'hi No. havia més. Sí, a veure si no avisa i anem tirant. No, moltes. Pere, i allò quan s'estrena? I de la... Estem al tanto, jo també estic al tanto, Collons, Aviseu. l'única vegada que he anat al cine que m'ha agradat. Però sí, tens... No, vull repetir. Baixos. No vaig sortir, però... Ara, Cati, veus, en Pere podrà passar tots els seus DVDs. 15-20 dies, potser serà. No vaig sortir jo, però... Bueno, Cuidado, que No serà ara per fires, així? No. Ah. Que va. No, han tingut bastants problemes ara. Sí. Amb el laboratori i tonteries així. i tens un deute amb mi, eh? Em vas dir que allò quan ja anava al Tucó, que no me'n recordo com se'n diu. Vull passar-hi un DVD. Que em fotries amb un CD, eh? Ah, doncs... Marc? Sí, No, sí que hem comprat. Tot aquell que tinc més memòria que un elefant, eh? Estava esperant acabar aquest i es fica tots junts. No. Un CD val 35 peades, eh? Segueix tant de canyo. Bueno, Laura? Deia petit. És molt bo aquest, eh? Molt. És d'aquells que m'agraden de venir de mousse de xocolata. Oh, i la gata encara ha de començar. I és de Sant Andreu, aquest? Mira, hem estat tombat. N'hem estat No tombat. passa res, serà igual. Marta, un tallet d'aquesta xocolata. Joan? Jo no, el tall de l'altre. Cati, ara has de menjar tu, eh? Sí, ja. Però aquí donen així, És que ha perdut la gana ja. Sí, exacte. Està tan emocionada que ha quedat ben tipa. Sí. Aquesta. Ens ha fallat. però. Anna, quin tall vols més? No ha plorat? Ah, sí, oi, sí. Ho hem dit, eh? Plorarà, jo no em has pogut aguantar. Llavors li preguntarem a en Manel a veure si no s'ha quedat allà. El dia és més fort, Exacte. Bueno, els que vulgueu més... Encara podien allà dins, encara no l'he vist. Què? Funciona o no funciona el televisor nou? Menja. Ho veus ara? Va bé, va bé. O què ho mires, en llargavistes? Marc, vols un altre tall d'aquest o la meitat Per què ho d'aquest? diu? Era un Philips, no? S'ha d'acabar, eh? Per què ho diu, a llarga vista? No, perquè hem canviat la tele. devia veure bé. Ah. L'altre és allà. No, però per què te diu, a llarga vistes? Ai, funciona? No, però el tenia petit. Encara? Aquesta és 21 polgades. No, 24. Aquella és 29 polgades. És grossa. Aquella és com la nostra, de mida. 29 polgades. Sí. Nosaltres ja la vam tenir de canviar, que se'ns havia espatllat. Sí, nosaltres som de l'espatllada del És igual també 29. Per internet. No, està bé. A pagar la Cati, van aquí en Manel. Però ha sortit per internet. Internet pots trobar qualsevol bestiar. Home, va molt Ara aquí d'aquest hi buscaré condons d'espat. Aquesta és també n'hi ha de... Jo tinc cossigoles. Aquesta va molt diferent, eh? Ja has d'acostumar. Aquesta quan l'engegues tarda uns segons a venir l'imatge. Sí. Bueno, però ja tens temps d'esperar la que vingui. Sí, abans només tirat... Per un Philips, no? És un film. Ah, però veus, sí, aquella nostra també ho fa, això que diu ell. Perquè carrega. Quan el Santi també ho fa. Ah, sí? I quan canvies de canal has d'esperar, no, o sigui, aquesta d'aquí l'agafes i cloc, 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 Sí. tots seguits, aquella no. Aquella fins que no surt, no desapareix el mono i el canal,
No canvis que no canvi, I molt sí, Ja la fas anar bé. Diu, bueno, no, ja m'ho explicava així. Ja la fas anar bé. També canvia, per tarda. sí, que tots nets... És negre i llavors surt. A nosaltres ens va costar una mica més perquè quan enxufem el Barça ja guanya 1-0. Collons, ei, quina marca és aquesta? Quina marca és aquesta? La de casa no funciona. Juguem amb avantatge, nano. Enxufo i ja guanyem 1-0. No, en Santi també ho fa. Home, però ara per veure la corrida de toros es veu un toro com Déu mana, no? Exacte. Aquesta no fa. No, sí. No, aquelles estan planes. Elles són molt més. Però que ja em dermatòs. Això de despatxar això, fer el clar. Són més... Ara veuràs, diu que aquest dia setmana com vingui, i si jo te la poden tota la O pantalla. sigui, D'aquí 3 anys. Laura, no pot tallar més, la burra de l'altre. Jo, però 2 anys o 2 anys has d'anar canviant perquè... Vol dir que estigues assegut quan te poses les fotos. O sigui, també és desgastat, vale? No, se firma ja, té un tall de cada i el que tens. Però és quan ho veig, I a Filha das Juízes varen venir aqui, aquesta tia Maria. A casa, si el pare me deixava anar a portar-los amb el carret i l'altre, a Filha das Juízes, doncs, i canviar, portar sucre. Bueno, mira, no els va posar dir que no, i no va deixar anar. Aquí la bomba, aquest pont petit, era terra. Si jo hagués tingut seny, perquè aquí no té seny, no té fred, deien abans, doncs, si jo hagués tingut seny, allà ja hauria girat i cap a casa. Però no, jo com que no hi podia veure el pont era així de bo, saps? Com vaig estar aquí allà amb la carretera, ben tofotada l'altre, zum! Saltar a l'altre costat! Aquelles dues patarrades allà segures, i cap a Vilajuïga. Varen passar per Llimors, tota aquella carretera, i era això, era fins a Portbou, tota aquella carretera, cotxes, pneumàtics, tot abandonat a les cunetes, carro abandonat a les cunetes, que esclar, si no ens deixaven entrar, però no deixaven entrar en res a França, en res ni en un cistell. Els desgraciats pensaven que anaven a treure el rei a França, els agafarien amb el braç obert, l'estat els esperava.